Voluntaris de Protecció Civil han aprofitat la celebració del Dia del Voluntariat del Cos per reclamar al Departament d'Interior que es concretin quines són les seves funcions, aprofitant la nova normativa que prepara l'executiu en matèria d'emergències. Ho van fer a Cardona, a l'Auditori Valentí Fuster, on es va celebrar l'acte de lliurament de guardons a les diferents associacions. Durant l'acte es van lliurar 13 felicitacions per mèrits i trajectòria professional, entre elles a les associacions de Cardona, Castellbell i el Vilar i Torelló, i es van entregar les corresponents certificacions d'inscripció a les 5 associacions de voluntaris que al llarg de l'any passat es van inscriure al registre del departament. També es van entregar 6 mencions honorífiques a les associacions que fa 10 anys que han estat registrades al Registre Especial de Protecció Civil del Departament d'Interior. En el seu discurs en nom de totes les associacions de voluntaris, Manel Roca, president de l'Associació de Cardona, va ser qui va posar damunt de la taula la necessitat d'especificar quines són les funcions del cos, unes paraules que no van deixar indiferents als prop de 200 voluntaris que omplien l'Auditori Valentí Fuster de Cardona, que van respondre amb un aplaudiment. El titular d'Interior, Miquel Buch, va assegurar que ja s'està treballant en una nova llei de seguretat que comptarà amb les aportacions de tots els cossos. A ningú se li escapa que quan jo la setmana passada anuncio canvis en la llei de seguretat i a la llei d'emergències d'aquest país, són lleis molt antigues, doncs tothom ja té ganes de dir la seva, i això és bo, perquè la llei serà bona si la fem entre tots, no? I jo ja vaig anunciar al Parlament de Catalunya que aquestes revisions de lleis, aquests canvis de lleis, els hem de fer comptant amb tothom i haver-hi el màxim consens possible. Per tant, totes les aportacions que siguin seran bones, seran escoltades i seran treballades, no? Sigui del cos de voluntaris de protecció civil, o sigui del cos de Mossos d'Esquadra, o sigui del cos de bombers, o sigui dels ciutadans, per tant, o de qualsevol altre grup parlamentari. Per tant, qualsevol idea, qualsevol aportació serà bona, perquè estem parlant de seguretat i estem parlant d'emergències. I no estem parlant d'una política ideològica, estem parlant d'una estructura fonamental per aquest país, com és la seguretat i les emergències. Per tant, hem de fer unes lleis que facin cossos molt robustos, cossos molt musculats, cossos amb molta capacitat per afrontar qualsevol problema de seguretat i emergències que tinguem els catalans o les catalanes. Segons dades de Protecció Civil, actualment a Catalunya hi ha 138 associacions en actiu i 1.568 voluntaris que fan una tasca extraordinària pel país. En 5 anys han crescut molt les associacions de voluntaris. En aquest moment tenim 138 associacions de voluntaris. Hi ha més de 1.500 persones, dones i homes de Catalunya que estan fent tasques de suport, tasques preventives, tasques de suport a nivell d'emergències, i és una força del país extraordinària. Extraordinària, que les hem de tenir molt en compte, perquè dintre de l'àmbit de la protecció civil són el cor de la protecció civil, és l'essència, és la base, és a dir, persones que ajuden els seus propis veïns i que sensibilitzen els seus propis veïns per assumir mesures de protecció, de manera que avui sigui un dia de celebració per ells i que sigui un acte de reconeixement per ells i de posar en valor la feina que fan, em sembla absolutament extraordinària. També l'alcalde de Cardona va voler posar en relleu el compromís de protecció civil i com estan al costat de la ciutadania en els moments més difícils. Estem molt, molt contents de l'èxit d'aquesta jornada del Dia del Voluntari de Protecció Civil. Agrair al departament i a la direcció, al conseller i a la directora, doncs, haver pogut fer aquest acte aquí a Cardona, a l'Auditori Valentí Fuster, i per tant també ressaltar des de l'Ajuntament aquesta aposta, no?, des del municipalisme i des dels municipis, i en aquest cas doncs, des de l'Ajuntament de Cardona, de suport a tota la tasca que les associacions de voluntaris de protecció civil, en aquest cas l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil de Cardona, desenvolupa de suport a les emergències i sobretot estar al costat de la ciutadania en les situacions doncs, més complicades. La foto final de la trobada es va fer amb el majestuós castell de Cardona de fons.